Kaya. ¡Ay, mira! ¡Hola, Kaya! ¿Heu vist que ben acompanyats estem? És que rebrem la visita de xiquets i xiquetes que han vingut avui al garatge. Clar que sí, perquè per fi arriba la secció que tots estaven esperant. I sabeu com es diu? La verena de la colla! Com? La verena de la colla! Molt bé! Exacte, una secció on rebrem la visita de xiquets i xiquetes que ven a jugar amb nosaltres i a berenar. Però, abans de començar, d'on veniu? De Gervella. Com? De Gervella! Ah! Ai, Laia, este xiquet no sembla Víctor Claver? I esa xiqueta Lorena Segura i aquella Ana Gómez? I este xiquet Josep Puerto? Ostres, quina casualitat! Perquè avui jugarem a bàsquet! Vos agrada el bàsquet? Sí! Ja ho sabíem! I com que en la colla ens prenem seriosament això de passar-ho molt bé, hem portat el bàsquet a una expressió màxima! Voilà! Cistella de cap! És que a mi alguns esports em duen de cap. Que graciós, germanet. Tu sempre tan ocurrent. Però no patiu, perquè no portareu les cistelles, però sereu els encarregats i les encarregades d'encistellar les pilotes al nostre cap. Nosaltres prometem fer tot el possible per no posar-ho molt difícil, però tampoc vos penseu que ens quedarem quets com columnes, eh? No. Caminarem tranquil·lament. O no? Sense córrer. O no? Pel garatge. O no? Com que no? Això sí, perdó. Nosaltres caminarem per ací amb més o menys velocitat i vosaltres encistellareu les pilotes que porteu a la mà. Clar, però si vos cauen a terra, no passa res. Les arreplegueu i continuem jugant, perquè heu d'encistellar com a mínim 20 pilotes en un minut. Esteu preparats? Sí! Com? Sí! Ah, i tu, Laia, estàs preparada? Estic superpreparada. Doncs 3, 2, 1 i a jugar! Que molt nerviós, Laia! Sí. Vaig a manejar-me perquè si no... Jo vaig tranquil·lament passejant pel garatge. No. Ai. Mira, ara estic baixant. No! Vaig a correr un poquet. Mira, fàcil i difícil. Difícil. Fàcil. Difícil. Màxima velocitat. Mare meva! Esteu a tope. Ara què? A veure, com anem? Pau, tens poquetes, eh? I tu també, només tens 4. Només tens 4, mare meva! Correrem. Mira, vaig a posar una miqueta més fàcil. Pau, que té superpoquetes. Ai, no! Això és trampa. No és trampa. A veure. Ara me l'enganxo. Ui. Baja. A veure, Pau, jo t'ajudo. No vaig a baixar. Ja la tens. Estic esgotat ja, eh? Jo també. Per favor. Ai, cap allà. Ai. Mira. No! Se marxa. Mare meva! A veure com van. Sí, ja no puc més. Quant de temps queda? 5, 4, 3, 2, 1... I s'ha acabat el temps! Quina colla d'esportistes! D'altura, diria jo. Quina barbaritat! La veritat és que sí, és que tenim un munt de pilotes! Sí, bé, tu tens més que jo, però a mi m'ha tocat la grossa, que era la difícil. Laia, jo pense que el millor seria que contem els punts, no? Clar que sí, ho fem tots junts. Vinga, va, comencem per les meues. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Ara les meues! 15, 17, 18, 19, 20, 21 i 22! Vos heu guanyat la verena de la colla! Però, un moment, perquè... Crec que ho hem posat massa fàcil, no? Què penseu? Pues que ha sigut molt fàcil. Ha sigut fàcil, per què? Perquè ella és més bajita i s'agacha.
Ai, Laia era la bona, no? Ara serà culpa meua. I jo què? Jo ho posava fàcil o no? No. No, jo no? Ah, veus? I tu què penses de la prova? Ha sigut los fàcil? Dos os agacháis, los dos os agacháis mucho. A veure què pregunto jo per així. Sí, pregunta per ahí. A vosaltres vos agrada la prova? Sí. Sí? I vos ho vau passar bé? Sí. Superbé? Sí. A veure, què és el que més t'ha agradat de la prova? Jo? Ai, oh. Un fart aplaudiment per a Darío! Laia, això és perquè ho has posat massa fàcil. No, no, és que la colla és molta colla. Totalment. Ei, què vos pareix si després de la berena tinguem una altra volta? Sí! Sí? Sí? Però algun de vosaltres ha de posar-se les cistelles, eh? Perquè jo... Millor. Mira, molts voluntaris. De fet, com que ja sou tots uns professionals en cistella amb pilates, vos heu guanyat... La berena de la colla!